Anem a començar primer nosaltres, després començareu esta part de la dreta, del públic, i després esta part de l'esquerra. No patiu com us vaig avisar, no patiu que estic així. Preparats? Comencem tots junts i després la fem a cara. Ben, sense por, 2 i... Benvinguts a aquesta festa, on tots hem de ser. Perquè nostra música germana i ens fa sentir-nos més units. Cantem tots com un sol cor, sempre tots agraïts. Benvinguts a aquesta festa, on tots hem de ser amics. Benvinguts a aquesta festa, i ens fa sentir-nos més units. Benvinguts a aquesta festa, i ens fa sentir-nos més units. Benvinguts a aquesta festa, som tots ells que ser amics. Benvinguts a aquesta casa, i ens fa sentir-nos més units. Benvinguts a casa i coses, ells fa sentir-nos més Coses a fer, un de coses estan sabint com una boca. Esa nave suma de festes, el nom de tots els joves i les filles. Coses a fer, un de coses estan sabint com una boca. Esa trista de guitarra, toca el trombón y abrir la playa. Coses a fer, un de coses estan sabint com una boca. Coses a fer, un de coses estan sabint com una boca. Però no sap com enamorar-se quan entra un soroll de casa. Coses a fer, un de coses estan sabint com una boca. Sempre hi ha un formigó, sonant a l'esquena dreta, volem ser amo de tots. Després
escolteu un moment. Feu una mica d'atenció. Veniu que us diga, que us conte una cosa a tots, perquè jo sé quelcom que vosaltres encara no sabeu. I el que sé és que un nen africà, de nom Abai, i una nena de València que diuen Altea, són ara a París. I també sé que allí ara plou. I que la pluja es deixa caure per damunt de tots, com sempre fa. I que banya arbres i carrers, i que d'igual manera mulla un gos que un gat. Tenim per davant una història encara per contar, la història d'Abai i Altea. Però ara ja l'hem començada, i de moment, si heu escoltat amb atenció, ja sabeu el que jo sé, que ara mateix un nen africà i una nena valenciana s'estan a París i que allí en aquest moment està plovent. Si us quedeu, en sabreu molt més. Mentrestant, ens n'anem a París. Abai i Altea es van conèixer a través d'un pla d'agermanament entre les seues escoles públiques, la Baix Walmara a Etiòpia i el Vicente Gaos de València. Cada escola va enviar a l'altra un gran mural amb els noms escrits de tots els alumnes. En aquest mural, que arribà des de València a Walmara, Abai es va fixar en un nom, Altea. Començava per la lletra A, com el seu propi nom, però, sobretot, li cridà l'atenció el dibuix que acompanyava les lletres. Un globus, sobrevolant una torre gegant de ferro. Per un atzar que Abai no sabia explicar-se, aquella torre del dibuix d'Altea era la mateixa que pareixia al pòster que tenien a la paret de la classe. Era un pòster molt vell, un poc rebregat, un pòster d'Europa. Però encara s'hi distingien els colors d'aquella foto plena de llum, on apareixia una torre de ferro molt alta i un riu molt ample, amb vaixells que navegaven amunt i avall i unes persones passejant sota la pluja. A València, Altea trià el nom d'aquell nen que havia dibuixat una girafa, el
seu animal preferit. I així va ser com Altea i Avall començaren a escriure's cartes. I així també ell va descobrir que aquella torre que havia dibuixat Altea no estava a València, sinó a París. I així va saber Altea que a Àfrica hi havia grans espais on les girafes corrien lliures i tranquil·les. I durant un curs sencer, carta a carta, dibuix a dibuix, parlaren de tot. D'animals, de menjars, de jocs, de com de distinta era la pluja de València i la de Gualmara, de torres de ferro, de pedra o de fusta, i d'aparells voladors que anaven pel cel i podien acostar dues persones que estaven lluny. Està decidit. Aniré a veure, va escriure Avall a Altea, en una carta on li explicava que volia anar a trobar-se amb ella a València, quan acabaren les classes, clar. Dormiré poc, o dormiré malament, es deia Avall mentre eixia del poble amb un fardell ple de menjar i roba. Però, quan em desvele, veuré les cartes d'Altea, els dibuixos i les fotos de París, i si encara em queda molt per arribar a València, en veure aquestes coses em semblarà que estic més a prop i que cada volta m'hi acosten més ràpidament. Als 2 dies de començar el viatge, es trobà pel camí amb una cria de girafa. Sí, ell, com vosaltres, també ho va pensar. Allò era un senyal. L'animal preferit d'Altea venia a buscar-lo. Aquella girafeta caminava tota sola, perduda i trista, perquè no sabia res dels seus pares des que aquells caçadors aparegueren de sobte, de darrere dels arbres, el mes passat. La cria i Avall, doncs, es feren amics, i durant setmanes compartiren camí, menjar
i afecte. Allà anem, Aldea, pensava avall, i els dos junts van travessar selves, rius enfurismats i perilloses muntanyes. Un dia, a última hora del capvespre, quan ja el sol s'amagava rere les muntanyes, els dos amics van arribar a una extensa sabana on vivien centenars de girafes. I allí es va quedar a viure aquella xicoteta girafa a qui avall havia oblidat de posar-lo. Passaren els dies i les nits, i avall va arribar a un gran riu, el Nil. En un port de fusta va veure una barca, a punt d'eixir cap al nord, on es buscaven mariners. Avall no s'ho pensà ni una miqueta. Al poc de temps ja estava ajudant a reparar les xarxes amb què pescaven. Durant aquells dies va fer amistat amb Abdul, un jove aventurer com ell. En les nits més clares d'aquella travessia pel riu, el cel s'omplia d'estreles i avall i Abdul jugaven a comptar-les. Tombats, anys en l'aire sobre la fusta humida de la proa. Amb els dits numeraven estreles, perseguien cometes, cercaven estels fugissers. I la imaginació d'avall volava quan Abdul explicava històries que parlaven de oles de foc i d'anells d'asteroides, d'aventures interestel·lars i de viatges siderals, i de planetes que eren de color groc i blau, i també verd. La veritat és que el treball a la barca era pesat, molt pesat. Els primers rajos del sol sempre trobaven els mariners recollint les xarxes que havien estès a última hora de la nit. El treball estava, a més, mal pagat. Només una moneda al dia i 3 menjades. Però avall ja sabia el que era treballar de valent. Al seu poble alimentava les ovelles de la seva iaia, ajudava a llaurar la terra, carregava l'aigua del pou i, després d'acabar totes les feines
Caminava 6 quilòmetres fins a arribar a l'escola. El capità mirava sorprès com aquell xiquet de cabells arrissats i mans menudes treballava igual que el més dur dels seus mariners. Però el que més li estranyava era aquell somriure que es dibuixava al rostre d'avall quan es quedava dormit dins del sac. Tots podien entendre per què queia esgotat aquell xiquet al final de cada dia, però només avall sabia amb qui somiava cada nit. Un bon dia, la barca acabà la travessia pel Nil. El capità li digué avall que no podien seguir. Som mariners d'aigua dolça, avall. Li explicà mentre li esbullava els cabells amb la mà. D'ací no passem. Per sort, Abdul tenia un cosí que estava embarcat com a oficial del pont de comandament d'un pesquer tonyiner que feia la seva ruta pel Mediterrani. Ell et portarà a València. Allí paren sempre un parell de dies de camí a Marsella, li explicà. Aleshores, avall es va afanyar a escriure una última carta al Tea per avisar-la que li quedava només una setmana per arribar a València. Al vaixell tonyiner el posaren a treballar com a ajudant d'Armand, un cuiner d'Alger que no sabia nedar. A les nits, tots dos es quedaven fins a molt tard escurant plats, gots, coberts. Aquella cuina tenia una finestra redona molt xicoteta i avall trobava a faltar el cel ple d'estreles d'Egipte. Però Armand li explicà un dia que a l'aigua també es poden veure llums i espurnejos. Mira allà baix a la mar. Li digué una nit, assenyalant les ones. Unes estranyes criatures sudaven l'aigua. Eren com bosses de plàstic, però brillaven plenes de colors. Eren meduses. Avall va recordar el que feia uns pocs dies abans Armand li havia explicat sobre unes barques envellides, mig trencades, i sobre gent atemorida navegant de nit. Gent que, com ell, també es feien a la mar per arribar a Europa. I avall va somriure mirant una medusa, i després una altra, i
una altra. El mar era com un cel estrelat i pensar que era bo saber que sempre hi pot haver algun punt de llum en meitat de la foscor. Altea tenia raó, pensava en arribar a València. Allí no hi havia cap torre de ferro com la de París. Almenys, avall no veia cap cosa semblant des del port per on va entrar aquell dia de juliol. En acabat el seu viatge des de Palmara, havia durat un total de 37 dies. El dia acordat, Altea estava esperant-lo al port. No sabeu quina alegria van tenir els dos nens en veure's finalment. Ella el va trobar més prim, ell més alta i amb el cabell més llarg que les fotos. De camí cap a casa d'Altea planejaren excursions, escapades i el viatge de tornada a Etiòpia que els pares d'ella volien que feren tots junts en passar l'estiu. I podrem anar a París? Preguntà avall. Clar que sí, va respondre Altea. I encara estarà allí la gran torre de ferro? Tornà a preguntar avall. Segur que sí, va contestar Altea. Avall encara li va preguntar una cosa més. Volia saber si quan anaren a París estaria plovent, com plovia en la foto del pòster de l'escola. Però vosaltres això, que ni Altea ni avall sabien en aquell moment, ja ho sabeu.